3:30 van veure... Jo crec que clarament és una evidència de l'Estat en contra, radicalment en contra, de forma descarada, en contra d'un govern autonòmic, en la seva terminologia. És a dir, aquí portem molt temps parlant de l'Estat, si ajuda prou, en aquest cas és l'Estat en contra. És a dir, que una institució, que un govern incentivi, pagui, posi preu al desacatament, és a dir, que digui... Per mi és una cosa que és escandalosa, però que, a més a més, simbòlicament té una força molt bèstia. És un acte d'arrogància centralista i de xuleria, i ens transporta a 1981. És a dir, jo avui estic al 81, és a dir, just quan es van traspassar les competències, perquè està dient, jo t'he traspassat les competències, però fem una cosa, si no m'agrada una cosa com la fas, jo des d'aquí... posaré un incentiu que diré, gent que desobeeixi això, gent que ho desobeeixi, jo li pagaré 6.000 euros i te'ls descomptaré a tu. Per tant, la transferència d'ensenyament, jo puc descomptar-te. En aquest context d'ara, recular 33 anys és una cosa molt bèstia. I per mi, crec que és incalculat, segurament, perquè està fet des d'aquesta mena de... com t'ho diria, d'enginy, de dir, mira que espavilat soc, no? Tinc una pega, me la salto per aquí, li poso un preu, ara veuran, ara això... Per mi és una cosa molt frívola. Un ministre d'Educació fomentant conflictes educatius. I ho ha dit ella molt bé. És un acte de xuleria, però que realment és molt preocupant en aquest context de... Per exemple, sortir a l'estudi, per mi tot això és un acte de coacció, és una coacció directa, de dir... com que no tinc cap altra via, no sabeu cap altra via, perquè facis les coses com jo vull, perquè te'ls vaig traspassar fa 33 anys, com que no puc saltar-m'ho per aquesta via, perquè fa 33 anys vaig cometre aquest error de traspassar-t'ho, doncs et multaré i incentivaré que la gent et porti la contrària.